no m'he mort, Estic en una tomba antropomòrfica. Això és el Pla dels Albats, a Olèrdola. Antropomòrfica vol dir que està feta de pedra, que algú, un picapedrer, va fer la forma exacta del mort per posar-lo aquí dins i enterrar-lo. Jo faig 1,59 m, devia ser la mida estàndard, perquè totes s'hi fa no fa. Ara n'hi ha de bastant més petitones. Aquest lloc es diu el Pla dels Albats. I els albats són els nanos, les criatures que morien abans de tenir ús de raó, amb la qual cosa encara eren purs, albus, que és blanc en llatí. Les tombes, tant les dels nens com les dels adults, estaven enfocades de la següent manera. Els peus cap a llevant i el cap cap a ponent. Per què? Perquè quan hi hagués d'haver la resurrecció s'aixecarien i anirien directament cap a Jerusalem, que queda cap allà. I així es podrien reunir amb Jesucrist a l'Hort de les Oliveres. Què us sembla? Sigui com sigui, la canalleta que es morien, aquí al Pla dels Albats, els enterraven just a sota les mateixes cases on vivien les seves famílies o els de fora. Perquè diuen que els protegien, que eren tan purs que seguien protegint a la família. Vull dir que no cal que us mateu amb això de les incineracions i els ninxos. Si teniu un pati a casa, mantingueu els propis ben a la vora i deixeu-vos estar de qüestions tan burocràtiques que al capdavall sempre són un mal de cap. Apa, me'n torno,